Avui és l'últim dia. I sempre l'últim dia, sempre passa que tothom té coses que dir, però nosaltres en tenim una mica més, jo crec. Si no, perquè no tenim l'hàbit de parlar de poc o no és el nostre costum, però avui tenim una mica més. L'obra aquesta, n'hi ha una i n'hi ha dos, no? O sigui, vam començar amb una i l'hem treballat tant, la m'ha estimat tant, jo crec que la m'ha estimat tant, que l'han convertit en una altra obra, no? Com diuen els mariners, barca nou, no? Barca nou. Tenim barca nou. Han tingut el procés ha sigut molt interessant, molt intens, han tingut totes les qualitats positives, cap negativa, jo diria que cap negativa, i han parlat de moltes coses, no? Han parlat de moltes coses. I a més de la part de la part creativa, tota la part musical, literària, tot això que surten al teatre, anàvem avançant i anàvem traient coses, fent coses noves, coses fora, coses noves, així hem anat progressant i hem parlat de moltes coses, no? Hem parlat de moltes coses, que això no sol passar. I a vegades els professionals, els així, no tenen ganes de parlar, però en aquest cas tenim ganes de parlar. Però no preguntar moltes coses, I llavors, bueno, les coses que han comentat poc a poc s'han anat entrant aproximant amb una realitat, la realitat que vivim, i que tots tractem d'arreglar o almenys de reparar o de portar-la per uns altres camins. Evidentment, des de dins de la música i del teatre van sortir els problemes, aquests problemes que tots els dies estem parlant, que vivim a diari, igual. Nosaltres no som un petit grup, quan nosaltres n'hi ha molts, i som també un col·lectiu que també està perjudicat per aquestes coses. Aquí tenim una situació bucòlica, que molt bé, que s'ho entén, que l'obra sempre t'ha agradat, però a part d'això hi ha altres coses. Llavors, les altres coses s'han anat imposant, d'alguna manera. I llavors hem arribat avui, ja m'impedia seguir discutint, hem arribat a la conclusió que no només se tracta de música i de teatre, els actors i els músics com treballen i tal, sinó que també hi ha altres coses que discutim. Llavors, nosaltres hem pensat que és una... Jo particularment, per l'edat que tinc, això ho havia fet fa molts anys, moltíssims anys, d'anar a un lloc i acabar de fer la feina o no fer-la i directament posar-se a parlar dels problemes que tenim. Ara tenim problemes. Aquest sector és un sector de problemes. Doncs nosaltres ara tenim una cosa molt senzilla. Nosaltres els proposem al vestíbul de fora, que aquí s'ha de desmuntar, els proposem un debat. Hi haurà un debat per la oficina. Hi haurà una gent que estan allà preparats, esperant que si vostès tenen ganes de discutir, de parlar, o de saber, o d'informar-se, com ho sigui, doncs jo no diria si és una continuació, però sí. L'obra també marca un camí, van cap al vestíbul, i només trobarem una situació diferent i parlarem dels problemes que tenim, no? I com ho de tirar endavant, això crec que és vital i els agraeixo molt que vostès això s'ho prenen en sèrio. I m'agradaria, els ajudem tots. Ara parlarem amb la Lali. Hola. Bé, doncs, bàsicament és això, proposem tenir un debat sobre l'estat de la qüestió en aquest context de retallades globals que estem vivint. També la cultura està patint, com tots sabeu, no només retallades, sinó una constant aixafada de la seva importància dins la societat i nosaltres tenim ganes, com a ciutadans que som, i en un context com és aquest, que és un espai que, com sabeu, es nodreix de lo públic, de proposar un debat, una estona on puguem posar-nos cara a cara tots, els que us vingui de gust, i treure alguns temes que ens sembla que són prou calents dins del món de la cultura, des de
què entenem per cultura, quin paradigma cultural estem vivint i quin nou paradigma cultural tenim nosaltres al cap, quina relació hi ha entre la cultura i la societat i com les polítiques culturals que engeguen les institucions públiques afecten a l'esdevenir de la cultura i a l'esdevenir de la societat, en el fons. Llavors, nosaltres ens quedem a xerrar a baix, al vestíbul, i com més siguem, més fruit traurem. Vull dir que us convidem a quedar-nos amb nosaltres i que fluïm d'aquest debat si és que us ve de gust. Uns quants ho farem, eh? Som-hi. Fem aquesta xerrada, vull dir que tothom ho tingui clar i que si us voleu quedar, que sapigueu que estem aquí sense consentiment del teatre lliure, d'acord? Vull dir que estem aquí cadascú amb la seva responsabilitat de ciutadà, de participar. Hem estat conversant aquests dies sobre l'estat de la situació i hi ha alguns temes que ens agradaria proposar-vos com a temes de conversa per començar aquest debat sobre l'estat de la cultura, que és el tema en el que ens agradaria centrar-nos. És a dir, som conscients que estem en un context de retallades generals on tots els drets socials estan sent retallats, on s'està atorgant diners als bancs, etc. Tot això que estic segura que tots coneixeu perquè és el pa de cada dia. Llavors, a nosaltres ens agradaria centrar-nos i treballar, que aquí tots junts, sobre el tema de la cultura, és a dir, què entenem per cultura, què entenem els ciutadans per cultura enfront del que se'ns ven des de les institucions, el que he dit abans també, com la cultura i la societat, és la cultura que fa la societat o la societat que fa la cultura, també seria un dels altres temes que podríem parlar, i també de les diferents lluites que estan havent en cultura des de diferents grups de treballadors que estan en lluita, com per exemple els treballadors de TV3, del MACBA i tota la precarietat laboral a la que ens enfrontem els treballadors de la cultura, a part del que fa, o sigui, això seria més sectorial però també afecta a tota la societat. Llavors, obriríem un torn de paraules, aquí com que no estem sota cap norma, doncs ens expressem lliurement amb respecte els uns als altres i doncs podríem començar a parlar. Nosaltres hem portat també un manifest que han redactat una gent del 15M, que són una comissió que s'han fet que són de la cultura, que han redactat un document que és molt interessant, on han estat ells reflexionant durant gairebé un any sobre l'estat de la cultura en aquest país i s'ha generat un document que a nosaltres ens sembla molt interessant i ens sembla que podria ser també un punt de partida per aquest debat. Llavors, doncs això, jo us proposo un enunciat i si us sembla comencem a discutir pacíficament, evidentment, sobre aquest tema. Estaria bé si hi hagués algú que volgués prendre torns de paraula perquè això fos dinàmic, doncs ja sorgirà, no? Jo us deixaré un enunciat. La política cultural no és la cultura i les institucions públiques no fan la cultura sinó que gestionen els diners públics dedicats a la cultura. Això és un enunciat, podem estar d'acord o no i si algú té alguna cosa a dir. Realment passen unes coses que és una censura encoberta bastant bèstia. Per posar un exemple així senzill, això que fan a la tele, tallar
manipular imatges o manipular sons, tallar discursos de gent, quan tallant, comencen a dir per coses exemple, quan incòmodes. van donar el premi a la plataforma... No sé si sentiu tots. Quan van donar el premi a la plataforma dels... com es diu? De la plataforma Afectats per la Hipoteca. Els hi van donar el Premi Català de l'any. I la que va guanyar no van passar el discurs. O sigui, sort que després el trobes a YouTube, però clar, això és una censura Descarada i Pues brutal. que és que fan a tot arreu, i la cultura per mi que hi ha a Catalunya, on vulguis dir, o sigui, la que sorgeix original, per dir-ho d'alguna manera, com d'expressió, no s'està apoyant. Fa molts anys, però ara encara més. Trobo que tot, podríem dir, el musical, això és un musical, el que acabem de veure. Però és que estan fent musicals que són repeticions de la repetició que fan allà, i aquí també ho hem de fer. Doncs... que s'han de financiar amb els mateixos de les persones i allà es fan coses d'una qualitat superior. I no s'entén com grans obres, doncs, televisions, televisions i la gent per poder s'acabar les entrades, i allà petits jocs com aquest, que n'hi ha molts a Barcelona, doncs han de demanar sisplau, i la gent doni diners per la cultura. I és que no es pot entendre. Ha iniciat aquest debat i aquesta conscienciació. Parlant a Catalunya, però bueno, això jo crec que és bastant global, no? I doncs això que deu dels musicals, no? Vull dir, o de quantitat de coses que hi ha aquí, doncs no sé, el Teatre Capitol o en aquestes coses que ja sabem què és, i pot ser que tinguin subvenció fins i tot, no? Quan cada dia d'autocars que venen de província. I les entrades al preu que estan. És un problema com les subvencions van a pagar a la privada. Que arribi al poble també, i que sàpiga que hi ha coses, que hi ha una cultura d'un altre nivell. Jo per mi aquest és un problema cabdal. Com les subvencions dels diners públics van a parar a les empreses privades que reparteixen en lo privat, no reparteixen en lo social ni en lo públic. Vull dir, jo per mi això és un problema cabdal, perquè hi ha molts projectes que podrien autofinanciar-se, perquè ja tenen penya que els hi va i els hi paga cada dia l'entrada, i que són comercials i que si existeixen i tenen el seu públic, doncs perfecte, però que amb els nostres calés públics estiguem financiant a l'empresa privada, que ja sabem que no és només en el cas de la cultura, això és un problema cabdal. Després també, jo ho veig des del meu punt de vista com a músic, no? Que ara, no sé si sabeu que també les escoles de música dels nens petits estan tancant moltíssimes escoles públiques de música perquè ens han retallat les subvencions una animalada. Vol dir que la base de la cultura musical, dic catalana perquè aquí va a part, diguem, no? El sistema de funcionament, vol dir que a la base de tot, aquí hauria de poder accedir tothom, no? Tothom, encara que sigui, no tothom ha de ser músic, però la música ja és, bueno, igual que moltes altres coses, però per els esquemes mentals dels nens i emocionals és molt important. I estan tancant, vol dir que, o sigui, no podran accedir a estudis musicals molt de nens que per moltes coses els aniria bé. Nens amb discapacitats, que la música els ajuda a progressar, nens amb dificultats en els ensenyaments. Penso que aquest també és la part que m'afecta a mi, no? Pues, me sap molt de greu i m'entra una tristesa bastant grossa, no? Perquè ja no és qüestió de perdre la feina, és qüestió de que la gent no pot accedir a això que és tan important, no? Per mi.